La Tèxtil Race està omplert de gom a gom de cardedeuencs de totes les edats que han volgut decidir el futur de Catalunya. Els més joves tampoc han deixat perdre l'oportunitat i és que per molts d'ells, avui, ha sigut la primera vegada en dipositar el seu vot a les urnes. Home, doncs jo crec que ara toca donar un pas endavant i toca que Catalunya sigui independent i que siguem un país lliure. La Roser, tot i que no ha sigut la primera vegada que ha votat, la il·lusió per decidir un nou futur no li ha faltat. Desitja que a partir d'aquestes eleccions s'iniciï el procés cap a una Catalunya independent. Home, jo espero aconseguir guanyar majoria absoluta, Junts per Sí, i fa molta il·lusió i que com a mínim aconseguim alguna cosa. Potser no arribem a la independència, però més autonomia i el que sigui, i fa molta il·lusió poder participar en aquest procés. Els catalans més joves ho tenen clar. Volen un canvi i esperen tenir, amb aquestes eleccions, un futur millor.